I ja saps que t'he parlat 1000 vegades de Cabrera, no sé què més et podria dir. Bueno. Però és el lloc del món on em sento millor. És veritat que jo m'he guanyat la vida i el pa a Mataró i per tant sóc un mataroní adoptat, però el lloc on he nascut i on he vist i on em sento a gust i el que em sento és Cabrera. Anem pel... Aquí s'ha d'anar pel pas de zebra o què? Sí? Això és l'Ajuntament, a la dreta. Ajuntament. Sí, em sembla que és als anys 50, si mal no recordo, l'edifici. Però... Casa consistorial, eh? Sí, sí, amb una tipografia molt guapa que ha mantingut, un rellotge. Cabrera, com tots els pobles del Maresme, és un poble de rieres. La riera ja saps que està canalitzada i per tant porta pocs problemes. Però jo la recordo sota amb sorra i amb canyes pel voltant, que és una mica... De fet, el meu avi tenia un hort al final de la riera. Ah, sí? Tocant més cap a la muntanya. Família de pagesia, ben Exactament. I a l'hort sempre he recordat això, no? La vida rural, les canyes i tota aquesta cosa. S'hi viu molt bé aquí, diuen? És veritat que s'hi viu molt bé o què? Jo crec que s'hi viu molt bé. O sigui, de fet, la qualitat de vida és una de les característiques d'aquest municipi. Si bé que és cert que els serveis hi ha els que hi ha, perquè és un poble petit, de 4.000 i gairebé 5.000 habitants que no arriba, la qualitat de vida és fantàstica. Veus les termes de Cal Arnau? Tot això seria un jaciment, la major part està soterrat. No està Però quan s'acabi del tot, vull dir, això és una demostració de la importància arqueològica de Cabrera. Al fons, Borriac, amb la bandera aquella tan gran. Anem a mirar-lo des d'aquí al mirador, que ho veurem millor. Jo em vaig criar cap allà al de tot, on hi ha aquella casa, aquell bloc de pisos groc, per allà sota hi havia l'hort del meu avi, que ara ja no hi és, hi ha cases, i d'alguna manera és allò, la unió amb la terra. Sempre hi ha algú que fa anar una màquina elèctrica. Sí, sempre hi ha un rodant. Com va dir un company de la càmera. Però sorties de l'escola i anaves directament a la muntanya a jugar i el món per tu era una mica aquestes muntanyes. Amb els autors de Cabrera hi ha hagut molta preocupació els últims anys de recuperar... No, meva no, meva del consistori, meva no, del consistori. Llavors, veus, van recuperar un poema del Ramon Bonet, que viu al final del carrer. Una plàcida calma jo sento i un suau repòs a dintre meu, quan assegut al meu poble contemplo des d'un banc del davant de Can Mateu. I uns llunyans records tornen en mi contemplant part del meu Cabrera. Són vells records que ara puc gaudir d'aquells anys que he deixat enrere. I a mi una cosa que em continua encara ara fascinant, em fascinava quan era petit, recordo quan em pujava d'excursió amb l'escola, amb els pares, és a Borriac. El castell de Borriac seria la iconografia del Maresme i llavors, doncs, això és indubtable. Ja sé que tu ets d'Argentona i toca la gaita. Bueno, ja sé que ens veuen, jo era molt petit. I era l'alcalde d'aquest poble que va ser suficientment intel·ligent per comprar-lo per un preu que ara faria riure, no recordo exactament, però era una cosa molt baixa.